estamos encantados de que los alumnos del Colegio Blanquerna y nuestros amigos de Aspace vengan a plasmar todo su arte y creatividad en un día como hoy, en un mural que permanecerá en nuestras mentes, generación tras generación. Han considerat que això és un puesto de molt de pas, on molta gent podrà veure la feina d'aquests al·lots, que és un projecte que han tingut durant tot l'any, de plasmant tres contes que ells mateixos s'han desenvolupat, i ara aquí tenim els personatges d'aquests contes. És una activitat que per a nosaltres és important perquè la fem a nivell comunitari, és un projecte que s'ha dado a lo largo de tot el curs escolar, y vino Saz, el pintor, a nuestra escuela y estuvo pues haciendo los dibujos con ellos y demás. Entonces, bueno, pues toda esta parte de desarrollo artístico, de manipulación. Ha estat interessant traslladar, mesclar dissenys, vull dir, imatges de referència que jo portava per contar aquests contes, no?, en la seva versió, no?, en el seu estil personal. Estava pintant, ajudar a vendre les bolses i compartir-lo con todos.